Buenos días, hijo. Vull entendre que és un moment molt difícil per mi, però com m'han dit bons amics, intentaré disfrutar-lo. Els problemes del genoll no han desaparegut, ho he intentat tot i és per això que a partir del 30 de juny la meva etapa com a jugador del Barça s'acaba. He viscut el somni de milions de nens, sé que he sigut un privilegiat perquè durant 19 anys m'he aixecat cada matí i he anat a fer el que més m'agrada, que és entrenar i jugar a futbol. He guanyat molts títols, però el més important i el que més valoro és la part humana que m'emporto d'aquest club. Quan va acabar el partit de la final de Wembley. Només havies jugat un parell de minuts, però et vaig dir que aquella copa l'havies d'aixecar tu. I mirant-me em vas donar una lliçó que no oblidaré mai. No, Xavi, aquesta copa l'ha d'aixecar la Vidal. Creo que tenemos motivos para luchar y si uno que a mí personalmente me haría muchísima ilusión es por el míster, que creo que se lo merece más que nadie porque ha sido un ejemplo para todos nosotros. Y luego también para dedicársela a Tito. A un altre lloc sí, però d'entrenador ja he dit abans que no m'hi veig ni tampoc ajudant al primer entrenador. Bueno, la imagen es sempre estar davant de tot el món i sempre intentant de sacar el màxim. Ejemplar, una persona immejorable. El capità del millor Barça de la història i, a més, doncs, que ha estat sempre un exemple, fins i tot ara en el comiat. Un exemple para todos los defensas, para todos los jugadores, los jóvenes, los menos jóvenes, para todos. Una mala noticia, porque se retira un gran futbolista y, por otro lado, por la buena noticia, pues se retira después de tantos y tantos años, tanto en la selección española como en el Barça, ¿no? Esperemos que en el futuro, pues bueno, puedan salir muchísima gente y jugadores de la cantera igual que él, ¿no?